sola. ¡De Guillermo! Això és de vida tu setmana. Bé, Marc, bé. Bé, sigue, sigue! Oh! Bé, David, bé. Bé, va, Nicolau. Bé, Pau. Parla de rotllo. Va! Bet, aneu a buscar. Vés a buscar el Sergi, allà. Saber que puja per les escales. No sap com venir fins aquí. Hem d'anar a buscar! Va, aguanta! Ei! Rebot! Molt bé, Guillermo. Va a sobre! Va, Guillem! Va, Marc! Cames! Treballa! Bé, vinga a sobre! No. Està bé, això. Triple. Bé, Jordi, bé! Cames! Va, David, apreta, tu sol. Bé, cap amunt! Passos, àrbit, passos! Va a sobre! Això són dobles. Sobre! Bé, està. És més alt? Que foti fora de la zona. Aixequeu el cap. Putada, tu. Està bé, Oriol, està bé. Vinga, va. Què dius? Va, defensa. Vinga, Lau, som-hi.
Va, Marc. Va, Guillermo. Arribem, va, vinga. Va, treballem aquí, treballem. Ja està, ja està. 3 segons en 15. Anem a buscar-lo. No sortiu d'aquí al pavelló, Gina? Bé, ben jugat. Dobles, nen.
Joder, passos! Te'ls menges tots! Va, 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 va! Pica, pica, pica! Qué buena puede estar. Hola, Baldo. Una cosa s'animava a 3 en riure, Comença a córrer molt aquest, tio. Vale, vale. ¡Sobra, sobra! ¡No tiran! ¡Sigue! ¡Terra, terra, terra! Ahora sí, Marga, pots tomar dos més. Home, que no passi tan fàcil. Està sol. ¡Al rebote! ¡Rebote, va! ¡Dani! ¡Venga, Lampa! Va, Guillermo. Ana, no vas, vale. ¡Va a ir a buscarla! ¡Vale, va!
Cuidado per detrás. No, venga. No, però per què l'has quitat i deia així? Ai, Pep. Panxo. Pepinho. Ojo. Has jugat a tu groga o tu parc? Bien, bien. Marc, la mà!